Querol Club de l'Oficina, des del 1961, al teu servei. El primer secretari del PSC a les Terres de l'Ebre, Manel de la Vega, serà el cap de llista del seu partit al Senat per Tarragona, a les eleccions estatals del 23 de juliol. De la Vega ha afirmat que els socialistes confien en ser la primera força a la demarcació i ha remarcat que seria l'únic tortosí a Madrid, tot i que treballarà pel conjunt de les Terres de l'Ebre. Però sí que és veritat que l'únic tortosí que pot arribar a Madrid, en aquest cas, seria jo, de manera clara. Jo crec que Tortosa necessita tindre representació a Madrid. Ho hem tingut durant dècades, i puc citar tots els senadors i diputats que hem tingut, com Vicent Beguer, com Maria Curto, com Joan Sabater, com Ferran Bel, que ara ha anunciat justament que no repetirà. I jo crec que Tortosa se mereix tindre aquesta representació per ser la capital també del territori. Jo no és que solament treballaré per a Tortosa, evidentment treballaré per a totes les Terres de l'Ebre. A més, de la Vega ha recordat que ja té experiència com a senador. El dirigent socialista va ser senador per designació del Parlament de Catalunya entre el novembre del 2019 i el setembre del 2021. Durant la seva etapa va ser ponent de la Llei d'Educació i portaveu del PSOE en dues comissions. I, evidentment, m'he preocupat per les obres, que en aquest cas pel corredor del Mediterrani, per exemple, ha sigut una de les gestions que vaig fer a Madrid, d'intentar assabentar-me en com estaven les obres, insistir en la seva execució. El tema també, evidentment, hi ha temes que des del territori hem treballat sempre, que és el tema, per exemple, d'alliberar els peatges de l'autopista, o, per exemple, ara, una de les preocupacions que tenim a les Terres de l'Ebre és que se pugui construir aquest tercer carril de l'autopista, perquè és necessari alliberar l'autopista, ha augmentat el trànsit, i necessitem tindre aquest tercer carril. De moment, tenim bones notícies, el Ministeri ha licitat el projecte constructiu d'aquest tercer carril, però és bo estar en Madrid per a insistir, per a recordar que tot això ha d'avançar, perquè són obres importantíssimes, estratègiques per a les Terres de l'Ebre. Necessitem tindre representació a Madrid i, en aquest cas, en el meu cas, jo tinc una experiència prèvia que potser no tenen uns altres candidats. De la Vega ha defensat les polítiques econòmiques i socials del govern de Pedro Sánchez i ha fet una crida a la participació en les eleccions del 23 de juliol. Afirma que estan en joc qüestions molt importants i que cal evitar una victòria del PP i Vox. Estem parlant de pensions, estem parlant de salaris, estem parlant de treball, estem parlant d'educació, estem parlant de mobilitat o, per exemple, està en perill les pensions. Hem aconseguit, amb la nova reforma de la llei de les pensions, augmentar les pensions amb l'IPC. Este any ha augmentat un 8,5%. Què diu el Partit Popular? Doncs que la vol reformar i vol tornar a la llei anterior, que era del Partit Popular, de 0,25 solament, no? En clau local, de la Vega també ha valorat molt positivament el pacte d'esquerres a Tortosa. En aquest sentit, el socialista ha rebutjat els atacs de Junts per Tortosa i els ha exigit una oposició constructiva per a tot el mandat. El que ha de fer Junts per Tortosa és ara fer oposició i fer una oposició constructiva, no destructiva. Perquè el que hem anat escoltant aquests últims temps és que ells no ajudarien, no? Que si la CUP abandona el govern, que no ens vinguin a buscar nosaltres. Bueno, doncs, això demostra l'estima que tenen per la ciutat. Jo crec que quan tu estàs a l'oposició has de fer una oposició constructiva i si hi ha coses que són bones per a la ciutat, doncs li has de donar suport. Nosaltres ho hem fet a Catalunya. Nosaltres som el primer partit amb més vots a Catalunya. Segons Junts, hauríem de tindre la presidència de la Generalitat i, en canvi, Junts va votar, en aquest cas, va votar un president d'Esquerra Republicana. Allí, o sigui, el que se volen aplicar aquí no l'apliquen allí. M'explico? I, en canvi, nosaltres hem aprovat els pressupostos de la Generalitat per responsabilitat política.